Després de gairebé 3 dècades, el Club Patí Jonquerenc ha viscut de ben a prop que l'èxit esportiu d'una entitat, al final, és el treball i la dedicació a la base. La nostra línia la tenim molt clara. Continuem treballant molt la base, que és la base fonamental de tot, i cuidem molt l'escola, i a partir d'aquí l'altre sorgeix d'aquí, tot surt de l'escola. Amb molt d'orgull, el Club Alt Empordanès pot dir que manté un bon gruix de mainada a l'escoleta, amb la lluita constant amb els esports més convencionals. Cada any aconseguim que entre 25 i 30 nanos comencin o segueixin a l'escola. Per nosaltres és molt important. L'escola és el futur, la base. Aquesta temporada torna una altra vegada a la coordinació esportiva Jordi del Campo amb la intenció de potenciar encara més la formació de base i seguir sent un clar exemple i referent en l'hoquei català. La coordinació dels equips consisteix bàsicament en ordenar i organitzar horaris, ordenar i organitzar entrenaments, qualitat dels entrenaments, fonaments que interessen als entrenadors, tota una sèrie de criteris, posar-los amb coherència i tots conjuntament. I a partir d'aquí ja hi ha una altra sèrie de qüestions que podem treballar, com són, per exemple, els equips per l'any que ve, la promoció dels jugadors en funció de la seva qualitat o en funció de la seva edat. I, com veieu, estem aquí molt entretinguts. La formació de tècnics també preocupa el jonquerenc, que aquesta temporada ja està promocionant els joves de la casa per preparar-se com a professionals. L'objectiu del club, esportivament, seguim sent un club de poble. Això ho tenim molt clar, era una de les condicions que jo vaig demanar a la Junta, que ens deixessin temps per treballar, per, si en algun moment donat havíem d'assolir un punt més de qualitat, fer-ho pas a pas, a poc, sense perdre de vista el món. Aleshores, una de les novetats que té el club aquest any és que hem incorporat un entrenador que ve de Mataró, és un jugador amb experiència nacional, s'encarrega del primer equip i també s'encarrega dels alevins, que és l'equip de més alta edat dintre del que és la nostra base. I la veritat és que ens està ajudant molt. Després també estem fent un treball de recolzament i d'acompanyament de possibles entrenadors, que són jugadors que tenim, jugadors amb edat juvenil, que estan acompanyant els nostres entrenadors i estan aprenent moltes maneres de fer i estem també molt contents perquè sabem que no només hem d'apostar pel futur dels jugadors, sinó també pels futurs dels tècnics. I en aquest cas estem molt contents en tots. El naixement de l'AMPA Carme Guasco Hoquei Figueres ha estat un esglaó per consolidar l'hoquei a la comarca. No cal dir que el recolzament dels transfronterers ha estat molt important perquè la capital altempordanesa recuperés aquest esport. I seguim tenint contactes amb la gent de Figueres, amb l'AMPA Carme Guaix, per tal de seguir fent un projecte comú d'intercanvi de jugadors, d'intercanvi d'entrenadors si cal, i per anar creixent junts també. De fet, fa 15 dies van estar aquí una tarda per fer una sèrie de partits amistosos amb els quals tots dos en traiem profit. Per altra part, el Patí Jonquerenc segueix incentivant la part social, promocionant activitats socioesportives que tenen molt d'èxit i que enforteixen la cohesió del club. Fa una setmana vam tenir la sort de poder organitzar un autocar per anar a veure l'Hoquei Stars, que és el partit de les estrelles, que aquest any teníem la sort que es feia a Blanes. Aleshores, la resposta ha sigut magnífica, 75 persones de la Jonquera ens vam desplaçar fins allà, fins a Blanes, a veure totes les estrelles, a demanar fotos, autògrafos, etc. I la veritat és que això demostra que l'hoquei està molt viu aquí a la Jonquera i que la gent té ganes de fer coses. A part d'això, aprofito per convidar-vos el proper 26 de febrer, si no recordo malament, a la trobada d'escoles que es farà aquí a la Jonquera, amb la participació de més de, si no recordo malament, hi ha una dotzena de clubs que vindran amb els seus jugadors petits, amb edat escolar, a fer partits de 10-12 minuts, amb una matinal perfecta per gaudir de l'esport i de la gent jove. La dura situació econòmica que afecta la societat d'avui dia dificulta la trobada de col·laboradors i és l'esforç de la Junta Directiva la que fa tirar endavant el club. Sobrevivint és poc. Sempre anem a tranques i barranques. Vull dir, no hi ha... És una cosa que no hi ha res a fer. Vull dir, patrocinadors molt difícil,
subscrivim amb les quotes dels socis i les quotes dels jugadors i poca cosa més. Hi ha alguna aportació puntual, però quasi tot és feina de junta. Però, com sempre, el valor esportiu preval per sobre de les altres coses i, si no, escoltin el seu president. Això no se sap com és fins que es prova. Vull dir, jo ho havia provat mai i vaig començar i estic totalment enganxat.